La meva recerca es basa en l'estudi del gen SMARCA4, un supressor tumoral freqüentment mutat en càncer com a possible diana terapèutica per provar nous tractaments epigenètics. Que sigui un supressor tumoral significa que la seva funció està relacionada amb la inhibició del creixement tumoral. D'aquesta manera, l'absència d'expressió o la presència de mutacions en aquest gen incrementen les possibilitats de formació d'un tumor. Les mutacions en SMARCA4 són freqüents en una gran varietat de càncers, com per exemple el càncer de pulmó, d'ovari, pròstata, còlon, pàncreas, càncer rhabdoides infantils i també leucèmies. A més, la presència d'aquestes mutacions es troba associada a un increment de l'agressivitat tumoral i a una disminució de la supervivència dels pacients. SMARCA4 és també la peça d'un puzzle de proteïnes que conforma un complex anomenat switch SNF. Aquest complex s'encarrega de controlar l'expressió de determinats gens a través de la regulació de la compactació de la cromatina. En el nostre grup hem vist que l'expressió de SMARCA4 està directament relacionada amb l'expressió d'uns enzims anomenats KDMs o KMTs. Aquests enzims modifiquen químicament les histones, ajudant a l'empaquetament del DNA i actuen com a interruptors que, a través de marques epigenètiques, encenen o apaguen l'expressió de determinats gens. Davant aquesta correlació, vam pensar que la utilització d'un inhibidor específic per a aquests enzims podria comprometre la viabilitat de les cèl·lules mutants per SMARCA4. Després de comprovar que la nostra hipòtesi era certa in vitro, tractant línies de càncer de pulmó i també cultius primaris de càncer d'ovari, hem realitzat un estudi en ratolins, implantant en els animals tumors de pulmó i tumors d'ovari derivats de pacients. Després del tractament, hem vist que els tumors mutants per SMARCA4 són els únics sensibles al fàrmac, fet que constitueix la base d'una possible teràpia personalitzada per tractar aquests tipus de càncer. Ara, el nostre objectiu és entendre i estudiar en profunditat la resposta d'aquestes cèl·lules al fàrmac, provar-lo en models d'altres tipus de càncers i determinar si les mutacions en altres membres del complex switch SNF podrien predir una resposta similar al tractament. Junts som imparables!